Catalunya neix en el context d'allunyament del món antic i orígens del món medieval. En el món antic el que imperaven eren grans construccions polítiques, l'imperi romà, per dir-ho així. La crisi de l'imperi romà va determinar que apareguessin entitats més petites i en el marc d'aquestes entitats van apareixent els pobles europeus. I Catalunya és un poble europeu, no hi ha cap dubte d'això. El que passa és que perquè aquest poble tingui més una personalitat pròpia, van caldre més coses. Catalunya, la terra catalana, va passar a formar part de l'imperi carolingi al segle IX, finals del VIII, principis del IX, i això ja va ser un fet diferenciador respecte dels altres pobles peninsulars, els que van anar sorgint justament en aquesta època també. Va ser l'únic poble peninsular que va tenir una història marcadament europea als segles IX i X, formava part del gran món del Renaixement carolingi, de la cultura carolingi, de la vinculació eclesiàstica molt directa amb Roma a través del món carolingi, etc. Això és un primer fet identificador, un primer fet diferenciador. L'altre fet, diferenciador claríssim, és que en aquest país català i la seva gent que parlaven la llengua llatina van anar, durant aquesta època, diferenciant la llengua llatina que parlaven de la llengua llatina dels seus veïns i així també apareix el català.